Bé, la reconstrucció de teulades té bastanta feina i, sobretot, en espais allunyats del transport públic. Ara estem fent una teulada d'aproximadament 8 metres quadrats de forat, el que es diu l'aire. L'hem medit. Transportisme, quan no hi ha mules, no hi ha com fer de mula. I hem portat unes bigues caminant. Es tracta d'una reconstrucció d'una borda pirinenca, amb materials tradicionals. Fusta de l'indret, el mall que s'està usant també és de l'indret, i per juntar les pedres, la mamposteria, farem una barreja de fang en terra de l'indret, la companyia Montse, d'aplicante de massa. Per fer un morter encara més potent, li fotrem una mica de cal hidràulica El Tigre, fet a Cervera. Cal hidràulica NHL 3,5. Estem ja col·locant la biga travessera, que ens evitarà que les altres bigues siguin més llargues. Vale. Ara sí. I ara... Vale, ara vamos per allà. Està encara tocant amb la biga. Molt bé. Tenim. Està altíssim, Bé, anem a fer amb el morter rústic de fang que hem fet, ara li afegim una mica de cal. Afegim, hidratem una mica. I la cal hidràulica començarà una mica a reaccionar amb la massa de fang. Hem presentat ja una biga. Bé, ara estem fent l'encaix pel que serà la biga dormiente, on reposaran les bigues de la teulada. Estem dibuixant l'altre encaix. Esquadrita, llapiset i, molt important, marcar la part que va fora. Estem unint les dues bigues bé amb uns passadors aquí, amb un tornillòdromo. Tenim calçades les dues bigues travesseres i ara es tracta d'anar calçant, diguem, les costelles, i estem fent un petit encaix perquè recolzin millor sobre les bigues. Tenim una eina que és aquest, que no sé com es diu, serveix més o menys per fer així, més barruerament. I després ho acabem de fer amb el formonet, sempre es pot fer una mica més polit. Bé, ja tenim les bigues calçades i seria un bon moment per col·locar les pedres. Un instrument molt important, el nivell. Hi ha nivell. I l'altre és aquest d'aquí. Aquest d'aquí no hi és. Hauríem de girar una miqueta la biga. Hi ha també una qüestió, i és que
la biga està una mica revirada. En tot cas, ara la calçarem amb unes pedres. Per treballar en fang és important tenir una mica d'aigua a prop. Aquest fang està prou dens. Bé, es tracta de calçar la biga i quan ja tinguem un parell de pedres acabarem de mirar el nivell. Tornem a mirar el nivell, que el tinguem ben posat. Sembla que sí. Aquí està una mica girada. Bé, per assegurar-ho li podem fotre un clau i juntar-ho amb la biga que tenim al costat. S'ha arribat a ajudar-nos aquí a la construcció d'aquesta casa. Estem fent ara, com es diuen aquestes, les travesseres, no? Les bigues que... Cabirons. Els cabirons. I així anem fent, anem reproduint els encaixos. Primer fem el de dalt, el dibuixem. Ja tenim presentades 3 bigues. Anem a mesurar la profunditat. Tinc el mateix pla. Són uns 3 centímetres. L'eina de l'aixolar. És una eina que serveix doncs, per buidar el que serien els encaixos o treure escorç, etc. Una eina molt pallaresa. Ara estem fent un anglet petit per baixar vagament 1,5 centímetres de la biga número 4. I com que som ociosos i treballadors, anem allà a fer la biga número 5. Aquest encaix que acabem de fer per la biga 4 ara el farem per la número 5. Una esquadra sempre ajuda, ni que sigui amb una cartolineta. Bé, com veieu és tot una mica aproximat. Són aproximadament de 3 centímetres que hem baixat aquí. Ara ho acabarem de medir. Bé, estem ja presentant la quarta biga i com anava, Edna, la tècnica de l'entremirar, no? Sí, entreguardar. Has d'agafar la línia, aquesta, i aclocar els ulls i el llosat ha de ser un pla. Això es diu entreguardar. Aquesta línia t'ha de coincidir amb totes les bigues. O sigui, seria mirar des d'aquí, no? Sí, des d'aquí. I has de mirar com una càmera, que s'obre un gran angular, i aquesta aresta ha de coincidir amb tot el pla de totes les bigues. Entreguardar. Això a mi em va costar entendre-ho 3 dies, que no sabia el que volia dir. Ara el tenim aquí, l'entreguardat. Sí, molt bé. Molt bé, moltes gràcies, Edna, del poble de Saurí. Ha vingut a ajudar-nos a
aixecar aquest sostre. La constructora independent! I ja veiem el que era un forat que comença a agafar certa perspectiva. Pues ja hem acabat aquest preestructura del sostre amb uns cabirons que hem posat i ho hem tapat tot amb un toldet ben tensat de cara a posar, ja vindria la tarima de fusta i damunt ja faríem l'enllosat amb la pissarra del país, la pissarra del Pirineu.